Com estàs cuidant els teus ulls? Has anat a l'estany a treure't el fang que Jesús ha posat als teus ulls? El mateix Jesucrist va fer com amb el cec que trobem a Joan 9, versets 6 i 7, posant fang als seus ulls perquè veiés les coses tal com ell vol que les veiem. Mateu 6, 22 i 23 ens recorda la importància de cuidar els nostres ulls, ja que són una làmpada per a la nostra vida. Tal com ens diu la paraula de Déu, l'ull és el llum del cos. Si el teu ull és bo, tot el teu cos quedarà il·luminat. Però si és dolent, tot el teu cos quedarà a les fosques. Per tant, si la llum que hi havia d'haver en tu és tenebra, què en serà de gran la tenebra? Què estàs veient amb els teus ulls? Què alimenta el teu cos? En un món de llums on tot és cridaner, correm el risc de sortir al carrer i quedar-nos embadalits. El món és com una gran fira, on les llums ens poden deixar atordits. Gran làmpada per a la nostra ànima són els ulls, ja que a través d'ells entra tot allò que ens dona vida o ens contamina per dins. A vegades podem quedar embaladits pel gran catàleg que ens ofereix el món. Tenim de tot, i sovint a un sol clic. Xarxes socials, plataformes de vídeo, de contingut molt variat, i allò que t'alimenta és el que buscarà per saciar-se tot el teu ser. No sé si has notat que allò que veus més sovint a les teves xarxes socials és el que més es reprodueix. D'on creus que ha sortit la idea d'això que coneixem com a algoritme? Jesucrist ens ensenya a tenir una cura especial d'això. Allò que més observem i allò que més ens alimenta és el que més necessitarem. Per això és vital i important que el que hi hagi davant dels nostres ulls sigui, amb la màxima freqüència i intensitat possible, la seva paraula. Hi trobem tot el que necessitem per ser alimentats i després mirar i de manera natural buscar només Déu en tot el que veiem i que els nostres ulls puguin veure com Jesús veu. Senyor Jesús, gràcies per posar-nos el fang als ulls perquè d'aquesta manera anem a la font del teu Sant Esperit per rentar-nos. Et demano, estimat Jesús, que ens ajudis a poder veure les coses com tu les veus i que tot el que veiem sigui com tu vols que ho veiem, en santedat. Ajuda a tots els que veuen aquest devocional perquè els seus ulls siguin transformats i així alimentin el seu interior amb la veritable llum. En el teu sant nom, Jesús. Amén. Que tinguis un dia molt beneït.